El projecte Startup vol ajudar a que la ruralitat catalana sigui espai òptim de desenvolupament d'iniciatives emprenedores. I el que faig jo és preparació de mostres biològiques amb la finalitat de centres docents com són universitats, museus, centres d'interpretació, que els hi serveix tot aquest material que he preparat per formació d'alumnes, d'exposicions de museus, així com bastant divers. El nostre projecte, diguéssim, és des de ja fa molts anys que el meu pare va començar, que no ho sap ningú el que hi ha darrere, i llavors, doncs, esclar, no voldríem que tota aquesta feina se'n vagi al no-res, no? I a la ciutat jo no hi acabava d'encaixar fins que he trobat el punt en què podia fer la feina que estava fent abans, ampliar el sector, ampliar-ho a més gent, a més clients, i al mateix moment poder-ho fer en un lloc privilegiat per mi. Per tant, era com una jugada rodona. Líder de Startup vol intentar també ser un ens que vehiculi recursos i que doni eines de millora a l'emprenedor i a la seva emprenedoria. No, fent-ho rico us ha sortit molt bé, vol dir que treballeu molt bé, per tant... Nosaltres una empenta important, vam ser beneficiaris l'any passat, vam poder fer un canvi innovador de maquinària, vam entrar màquina més eficient i sense aquest petit ajut hagués costat o haguéssim tingut de buscar altre tipus de maquinària. Nosaltres, una base del nostre projecte és intentar estar en contacte permanent i continuat amb la gent emprenedora del territori per a que ens diguin quin és el tipus de necessitats que ells demanden per poder planificar, per exemple, les formacions. La formació d'avui és bàsica, perquè un petit autònom com soc jo, que ho he de fer tot, en la meva empresa ho he de fer absolutament tot, em falten hores, però em falten molts coneixements. He de tenir la disciplina de compartir totes les feines. Dona una foto, una imatge molt bona, molt clara del projecte que vols fer. Vull dir, i això et fa fer-te preguntes a les quals, diguéssim, vull dir, trobes moltes idees que abans, diguéssim, no tenies aquesta visió. Com més formació hi hagi i més coses tinguem al nostre abast, més eines per poder créixer, crec que és molt important. És importantíssim, tant pel que són gerents com per treballadors, com per tot l'àmbit de l'empresa. És una manera d'evolucionar i de fer créixer. I en el cas particular ens era necessari treure una perspectiva nova o una visió més objectiva del nostre lloc de treball. El projecte Startup vol ajudar a desenvolupar les competències empresarials d'aquells emprenedors que assumeixen el repte de tirar endavant un projecte al medi rural.